i en col·laboració amb la gent que està organitzant el Festa Carrera. És a dir, el que volem és que es pague i recaptar diners per poder fer el Festa Carrera enguany i seguir fent-lo. En aquest sentit, agrair la presència de mitjans de comunicació i, com no, la dels representants polítics, que a continuació bueno, estan a la vostra disposició per a parlar d'allò que vulgueu aclarir. Si és que podeu aclarir. Intentem-ho com a mínim, eh? Simplement això, eh? Gràcies. Del Festa Carrer, el que més m'agrada és trobar el personal, disfrutar a les places i als carrers del poble, passant-s'ho bé. El Festa Carrer m'agrada, que és un exemple important que hem de traslladar a tot el país, perquè suposa la renovació de la festa valenciana. La música popular que cada any ve. Què t'agrada del Festa Carrer? La força que té d'involucrar la gent per a que faci música i a la gent per a que escolti música. És la colla de Tabals i Dolçaines. És un espectacle permanent allí en la plaça de Bou que jo tots els anys vaig. Pense que és el millor del Festa Carrer, a banda de l'ambient general, no? Però l'espectacle de les nostres colles és impressionant. Del Festa Carrer m'agrada la música, la festa i el carrer. Mira, el que més m'agrada de la gent que ve al Festa Carrer és sobretot que és gent que ve oberta de ment, ve a passar-se-ho bé, a disfrutar i a gaudir de la música de la festa sense complexes.